L'hoquei Olot B va guanyar dissabte el Xum Massanet per 8-7 i es classifica per a la final a 8 de la Copa, que es disputarà el proper 15 de juny a Masquefa. Així, el filial arriba al final de curs optant a guanyar un títol i assolir l'ascens a Primera Catalana. L'hoquei Olot disputarà aquest dissabte el primer partit per pujar contra el Palau de Plegamans. Si guanya l'enfrontament, haurà de disputar el duel decisiu contra un equip de primera, la categoria on vol jugar el filial per seguir millorant el rendiment dels jugadors de base del club. Volem un equip el màxim amunt possible amb gent de la casa. La feina de tenir més jugadors cada any ho estem aconseguint molt bé i ara potser el que ens falta una mica és tenir una escala entremig de passar de base a Nacional Catalana. És evident que Nacional Catalana és una lliga molt difícil i jugadors que acaben la categoria base amb 16, 17, 18 anys difícilment tenen el nivell per poder disputar molts minuts. Així que un pas entre mig a Primera Catalana seria molt, molt bo pel club. El partit contra el Palau de Solità i Plegamans es juga dissabte a partir de 7:45 del vespre. Abans, a les 6, el club disputarà contra el GEC el duel pel 7è i 8è lloc de la Nacional Catalana i que servirà perquè el capità Adrià Piera i l'entrenador Miqui Ràfols s'acomiadin de la plantilla de l'Olot després d'una temporada que ha quallat a la graderia.